El sabeu lligar? Ara tenim que posar oli per aquí i oli per aquí. Dime que no explotarà. Dime que no explotarà, dime que no explotarà. Vale. Per on més s'ha de posar oli? Ja està, per aquí i per aquí. Vale. Què més? Ara tenim que posar el pal i traspassar. Sí, millor, per la punteta. Que no es pot? O per aquí. I ara baixem més i en teoria pel mig ha de tornar-se a fer. O sea, es que va... No, está ahí abajo. No. No. No.